Gent, bon dia, bona tarda, bona nit. Tornem a ser aquí, esperats dels vlogs, Torna un vlog més curtet. Sí. Som... Bueno, ara ho veureu. Ja hem arribat. Nois i noies, estem, evidentment, fes una mica així com cap a dalt que es vegi, veiem si es veu alguna cosa. Bueno, és... Massa abrupte. Eloi, què és això? Què és això? Digues què és, on som? Al Barça? Bueno, al Palau Blaugrana. I avui tenim a l'Eloi, perquè avui farem coses especials que potser no sabreu del tot. Perquè em El necessitem. Bàsicament, l'Eloi és el 70% del que passarà avui. Mira, I la calor que fa, anem cap a dins. Eloi, si fossis l'entrenador del Barça d'hoquei per un dia, què faries? Sí, guanyar. Sempre guanyar. Hem de guanyar la Lliga, la Champions. Qui fitxaries l'any que ve? T'hem pillat aquí, Sergi Foguera. Amigo. I en Joan Pujalte. I en Joan Pujalte. Oi tal? Estem aquí preparant el programa de l'hoquei, Abans de saltar a pista, cal entrenar bé. Eloi, què? Què vas amb això? Jo amb aquestes, són de 100 quilos. Se t'activa el bíceps, Estem a tope. Vinga, som-hi. Gimnàs. Sàndwich mixto, Bueno, aquí tenim, si veieu, fotografies, Copes d'Europa, futbol sala, tenim el bàsquet aquí, aquí tenim en Marc i l'Eloi, Copa d'Europa de l'handbol, i aquí què tenim? Eloi, t'ho acabo d'explicar, què és això d'aquí darrere? Una foto. Però de què? De la Champions, del 2018. I per què està borrosa? Que t'has observat tu això, no? Està una mica borrosa. Si m'enllunyo? Crec que no han vectoritzat gaire aquesta foto. I els altres? És del Barça. I les altres també. Bueno, res, només això, que el hoquei és una mica borrosa però és molt xula. És més moderna, aquesta és del 2022. Però si guanyen aquest any ja la canviem. I què creus que passarà? Que guanyaran. Som-hi. I estem a la sala, el hall, no?, que es diu abans de sortir aquí, a la pista. Una mica de hall. Ara us ensenyarem. Ara no ens podem ensenyar, però... Que estan entrenant. Xxt, on vas? Aquí hi ha alguns que no ho passarien, I tu? Tu el passaries, no? Sí, Tu sí? ho vaig fer. És Tinc una mentida! ampolla d'aigua de litre i mig. Vinga, va. Una nova secció del Barça, que és boxa. Serietat, anem a fer l'entrevista. Boxa. Arnau. Ja hi som, enmig de pista. Hem acabat el programa. Esperem que us agradi. A veure com farà això. Hòstia. Estic Va, com a Bargalló, regalet. Si el sortegeu, feu el que vulgueu. 100% improvisat, això? Som un actor. Per cagar, tio. Ojo, cullera així, no? Sí. Molt bé, tio. Molt bé. És com el Joao. A mi no em vas a fotre, tu? No, no. Cap dels dos, no? Cap. Com és que... Bueno, en fi, no sé si començaran algun dia aquest vídeo, perquè clar, de veritat, és que no tenen res clar aquesta gent, de veritat. Són així. Ara comencen. Nois i noies, em fa moltíssima il·lusió poder usar Aquests influencers de pacotilla. Ja. Ara no els agrada. Ah, mira. Si vols, és que pensa, t'ho juro que vam... He vist el Champions de handball aquí i he pensat... No vaig esperar, si vols. És que és molt evident. Aquí, saps? Sí.
està bé. 3, 2, 1... Nois i noies, si voleu venir a veure el Barça Sporting de Lisboa, a intentar veure si el Barça és capaç de fer la remuntada el dia 11 d'abril, quarts de final de la Champions, tenim... Gent, tenim 5 entrades dobles per venir aquí a Palau Blaugrana el dia 11 d'abril. Per vosaltres. Donin like, Primer. ens segueixin a nosaltres i comentin en aquest post amb qui vindrien. Evidentment. Nois, partidars, Mira, Champions, total. participeu. Eloi, tu vindràs. Jo vindré. Nosaltres hi serem. Comenteu els cops que vulgueu i guanyareu, evidentment, més participació. números que voleu, que esteu molt il·lusionats. Comenteu 5 vegades amb qui voleu venir, ens ho dieu a nosaltres, perquè nosaltres us oferim 5 entrades. Bueno, ja hem acabat, entrevistes, blogs, cosetes que anireu veient. Ha anat bé? Molt. Us ha passat bé? Privilegi, la veritat és que és un privilegi. Enmig de pista, a la veu de l'hoquei, Coses, no dic... colonitzant, Gent molt colonitzant el atractiva, Palau. gent molt atractiva, molt atractiva. Nosaltres dos. Tothom que hi havia a la pista. Moltes gràcies per veure'ns, seguim. Com ho veus, Tornau? Creus que ho tindrem? No sé perquè no ho veig. No, i les obres què? Les obres... Aquí estan. Home, no sembla gaire avançat, Com que no? Si no es veu una merda, aquí vol dir que ho han tirat tot, ja. Sí, això sí, han tirat. Què us sembla, això? Bones obres, Som uns experts en infraestructura. Experts, jubilats. Bueno, estàs gravant ja? Estic fent cine, tu. Vale, és a dir que tots aquests que us preocupeu per la nostra gastronomia quan anem amunt i avall, avui estem ben coberts aquí. Ja, el plat? Anem al plat, una mica de llom, una mica de salxitxa. Aquest ou, què? Oh, molt ben cuit, mira aquest ou, està perfecte. Ja bon preu, Eloi, també dines? Hola, què tal? Sí, jo també, millor que la de copa. tant en tant també dino. El preu millor que la copa, pràcticament. Si faig així, Bueno, en plan angle de peix, no sé si haurà quedat bé. Bueno, doncs aquí tanquem, sempre tanquem el cotxe, doncs avui també, nou vlog, noves aventures, noves experiències. I res, Ha estat bé, ha estat guai. Està molt bé, està molt bé. Eloi, que donin like. Fa molta Doneu calor like, aquest sisplau. cotxe. Fa molta calor, molta Doneu-nos calor. un like, comenteu, digueu-nos si us agrada. I aquestes coses ens acostumem a fer-les perquè veiem que us I agrada. atents a la setmana que ve, que és un programàs. Papino. No us podem La setmana que fer ve. més spoilers. Bueno, tenen pistes, però... O no. Eloi, què diuen? Feu like, seguiu la veu de l'hoquei i poseu aquí sota a qui us agradaria que fem un ping-pong. Ah, i bona Pasqua. I bona Pasqua a tothom. Vinga.